Per tercera vegada en un mes, la bandera de l'Arc de Sant Martí llueix al balcó de la Casa de la Vila, aquesta vegada en motiu del Dia Internacional de l'Alliberament LGTBI. L'acte ha comptat amb presència de regidors locals i de membres d'entitats i associacions que treballen per la igualtat a Sitges i que també han estat els encarregats de llegir el manifest. I que jo us demano que continuem aquesta línia, que no deixeu de ser-hi presents, de demanar-nos resposta, de fer-nos propostes i de construir junts. Perquè aquesta és la manera d'aconseguir la societat que volem, una societat lliure on estimar no sigui motiu de cap denúncia i de cap discriminació. Una societat lliure i en especial un Sitges lliure. Sitges avui s'ha compromès un any més en seguir lluitant contra les discriminacions per identitat sexual i de gènere i per aconseguir una plena acceptació dels drets d'aquestes persones. De petits atemptats a la dignitat diària en continuem tenint. I això és el que fa necessari que avui pengem la bandera, que avui ens reunim societat civil i ajuntament per reformar el nostre compromís perquè el que es deia, que els drets legals siguin reals. Gràcies per continuar lluitant tots junts. La Diada commemora els fets del 28 de juny de 1969 ocorreguts a Nova York, quan la població LGTBI va sortir al carrer per celebrar els seus drets en plena igualtat jurídica i social.